Jo no, no sé si serà el moment de recordar-ho o si algú ho celebrarà com pertoca, perquè ara, el mes de desembre, el mes que ve, podríem fer una gran commemoració del 25 aniversari de la primera vegada que el Parlament de Catalunya va declarar que el poble de Catalunya té dret a l'autodeterminació. Ho ha votat 13 o 14 vegades. La primera va ser el desembre de 1989. Per tant, claro, amb això, evidentment, a l'Estat, diga jo que diem Madrid, però vaja, l'Estat, pues, amb això, pues, foten, que vagi votant, que vagi commemorant i que vagi fent, perquè és igual, si és perro ladrador poco mordedor, i avant. Ells mateixos ja estan molt contents fent això, commemorant el 13 aniversari, i el 25 aniversari, i el no sé quantos aniversari, per tant, encantats de la vida. Llavors, per això creiem que la via aquesta ja s'ha demostrat, també en aquests dos últims anys. Nosaltres això és el que hem defensat sempre. Què va confiar el poble de Catalunya fa dos anys? Les eleccions d'ara fa poc, fa dos anys. En els partits que deien, escolti, això ens podrem sortir fent una cosa. No es podrà negar. I per tant farem un referèndum sobre la independència de Catalunya. Sobre el futur polític de Catalunya, que al capdavall, al cap d'un any, es va completar en unes preguntes que en definitiva preguntaven si vol que Catalunya sigui o no un estat independent. Bé, ja s'ha vist. Recurs al Tribunal Constitucional, Tribunal Constitucional suspensió, acatament del Tribunal Constitucional. I no s'ha fet un referèndum. S'ha fet un procés participatiu, s'ha fet una mobilització popular, com si fos una manifestació, com si fos una marxa, com si fos una via catalana. Però no s'ha fet un referèndum. Per què? No hi ha... perquè Espanya s'ha negat. Al davant d'això es venien ara aquestes noves propostes. Però al capdavall, i aquesta també la segona distinció, una és la de l'acord o el desacord. Podem continuar en aquesta línia. I de fet, no se sap fins a quin punt les noves propostes d'aquests dies plantegen o no continuar en aquesta línia, perquè no queda gens clar. Em refereixo al discurs del Mas de l'altre dia. No queda gens clar. El que diu és que d'aquí 18 mesos es farà un referèndum. Vale, molt bé, però això és el que ja feia ja fa dos anys. Dos anys. I aquí, d'aquí un any i mig, es farà un referèndum. Molt bé. Com? Com? Sí, ja que no. Com? Com? Perquè en el moment que ho prohibeixi el Tribunal Constitucional, la proposta és saltar-se la prohibició i fer-ho en qualsevol dels casos, com es va prometre fa dos anys, en aquests dos anys, o no. Perquè la via de la bilateralitat, la via de l'entesa, l'acord, del pacte, evidentment és molt millor, i el Vaticà se'n va sortir. Però clar, el Vaticà oferia unes coses a la Itàlia de Mussolini que li convenien, i per tant, la cessió de que hi hagués un estat independent dins de Roma li compensava per altres coses. Però cap altre. Cap altre. Però obrir un altre parèntesi, oi que tots penseu que Dinamarca és un estat absolutament democràtic, civilitzat, avançat, etcètera, etcètera? Molt bé. Pues en els anys 50 i pico, quan les Illes Feroe va guanyar les eleccions, el partit que proposava la independència i la independència electoral de les Illes Feroe, guanya les eleccions, forma govern, i Dinamarca envia, treu els soldats de les casernes, dissolen el Parlament, empresonen el govern, i aquí patir el Corglòria. I això va ser fa 50 anys. Quan ja era absolutament democràtic, avançat, país escandinau, etc. Al cap de 4 anys van fer eleccions i llavors ja van guanyar els autonomistes i des de llavors, pues, des de les Illes Feroe van entendre que era millor que es quedessin així una miqueta tranquils. Per tant, la via de l'acord amb Espanya, creiem que aquests 7 anys anteriors, els 2 anys dels pactes fiscals i els 2 anys de la consulta pactada, ens demostren que no hi ha. Al davant d'això què queda? Que són les dues, són exactament igual de legítimes, exactament igual de legals i exactament igual d'admeses que la comunitat internacional. I de fet ara, darrerament, no fa gaire, ho va declarar de manera solemne el Tribunal de Justícia de les Nacions Unides de la Haia. A petició de l'Assemblea General de les Nacions Unides, era que les dues possibilitats són exactament igual de legals i no hi ha res que vagi en contra ni en la legalitat internacional ni en la pràctica dels estats que després reconeixen. I és que la independència la declara un poble via un referèndum o la declaren els representants democràticament escollits d'aquest poble. Que no és necessàriament un parlament. Però és un detall que no sé si val la pena entrar-hi. Per tant, què és el que cal? Això. La via de un poble ja s'ha vist que no és la que no és la que a l'hora de la veritat s'ha fet. És la que estava proposada fa dos anys, és la que Convergència i Esquerra va proposar fa dos anys i és la que bàsicament Convergència, però també els altres, es van resignar davant d'un només un
queda l'altra, que és la de que els representants del poble de Catalunya que elegís en unes eleccions declaren la independència. Clar, declarar la independència vol dir exercir la independència, no? Perquè llavors aquí també som molt aficionats als jocs de paraules, de manera que arriba un moment que ningú entén res. Si declarar la independència no vol dir sortir al balcó i dir declarar la independència, com si diguessis ara declaro que podeu prendre unes cerveses. No. Vol dir exercir-la. Vol dir exercir-la. Que vol dir no declarar que el poble de Catalunya té tota la determinació. Molt bé, i ara això què significa? Res, ara continuem aquí al Parlament com si no passa res. I ara tractem de la, bueno, de la desdoblament de la carretera de Sant Martí de Sant Martí de Sarroca, i sobre si aquí s'ha de fer una escola o no, o sobre les cosetes que es parlen en el Parlament. Perquè clar, també hi ha una altra ficció, la política catalana, que fa molta gràcia, que és la de pensar, no, és que el que hem de pensar és quin és el model de societat. I per tant, si som de dretes o som d'esquerres, o som política social i tal, igual, i dir, de què? De què? De què vas a fer polítiques ni socials ni antisocials? De què? En el govern de la Generalitat. Però el govern de la Generalitat l'única cosa que et dona és per pagar nòmines quan t'envien els diners des de Madrid i per tenir una mica de remanent per poder subvencionar a ningú. Res més. I en el cas de que vulguis tirar per ahí, bueno, pues, fer contractes públics a base de rebre sobres. En el cas de que no, fer-les sense rebre sobres. Ja està. Tu si digues, no, és que anem a fer unes potents polítiques socials, educatives, d'assistència, de no sé què, de tal, de lluita contra la pobresa, des de la Diputació de Barcelona. Pots fer-les, i des del barri que estem ara. Ja va fer-ho. És inviable. És inviable. Inviable perquè no n'hi ha ni competències ni recursos. I si no n'hi ha competències, si no n'hi ha recursos, doncs pots fer discursos, sí. Pots fer molts discursos que queden molt bé, que queden en aquesta ficció de que aquí n'hi ha poder quan no n'hi ha, i que, per tant, tampoc és sempre la mateixa història. I ja no aconseguim res. A partir d'ahí, des del moment en el que hi ha, això per entrar en l'actualitat i ja torno a la paraula, des del moment en el qual sí que pensem que les noves propostes, concretament la que hem, també el fet de que el pas del temps també genera que els fracassos produeixin efecte. I per tant ara ja és difícil, per exemple, no hi ha ningú que surti dient no, és que la manera de resoldre els problemes que tenim és fent un nou estatut. Perquè ja es va veure l'experiència, el que suposava un estatut. Doncs també els fracassos d'aquestes polítiques de vegades ben intencionades, que és dir, bueno, fem les coses d'una manera dialogada, pactada, agafant-nos de la mà, igual de fantàstic, doncs vés a Madrid i ara et veus tu la mà que és el que te farà millor. Que és el que els ha passat. Que és el que els ha passat. A partir d'ahir, creiem que aquestes noves propostes són una bona base per parlar-ne, perquè sí que efectivament cal una majoria elegida amb un programa clar d'independència. No amb altres coses, sinó amb un programa clar d'independència. I d'independència a curt termini. A mi m'has plantejat avui la història, vas fer referència al Consell de Judicial, però doncs ja tenim la primera víctima, que és Mercè Vigent. Sí? Que és Mercè Vigent. Mercè Vigent l'ha fet caure al Consell de Judicial. Dic, per què? Pel 9N i per la conferència de març. I per fer fora a Ruf de la institució del cas Gürtel. Clar, és molt fàcil muntar un escàndol sobre la base de, escolta, a veure, no presentarem detalls. La seva mare és andorrana, viu a Andorra. La seva mare que li fa uns regals. Estan dins de la legalitat més absoluta. Sí. Casualitats de la vida, la Guàrdia Civil para aquell cotxe. Sí. I pregunta, vostè un port de diners? Sí, casualitat. Casualitat de la vida. Sí. Clar, jo vaig estar fa poc, quan anés a Andorra a fer una conferència, el dia següent sortia un senyor d'allà, català, vivint no, un Andorra, amb un cotxe molt bo, i era a més les 9 i 12 del matí perquè portava a agafar el tren a Puigcerdà i no ningú el va parar ni va dir res, mira que no n'hi havia ningú. Bueno, pues, directes, i a més la pregunta de ¿ustedes llevan dinero? Sí. I claro, no diu, sí, llevo tanto, ah, molt bé. Pues, 15 dies més tard, això ho treu. Antena 3 i el periódico. Em recordo el Sebastià Nenera. Antena 3 i el periódico. Antena 3, immediatament, vol dir Antena 3 en notícies i després el periódico, que per això és el diari que ha comprat ara el senyor Lara, que és la moda de l'Antena 3. I aquí tots els catalans diuen, no, molt bé, perquè tal i perquè qual i perquè m'ho diuen. Molt bé, significa que és molt fàcil generar un escàndol al voltant de qualsevol persona per no res. Per no res. I en conseqüència dir, no, és que ara estarem 18 mesos fent això, són 18 mesos en què aquí no quedarà viu ni la puta bona. No, no ho aguantarem. Ni
apuntador. Són dos mesos. No, no, apuntador. Entre altres coses, perquè la Generalitat no recapta impostos, no té diners, i està depenent de que li enviï el xec cada mes. Bueno, la cosa és molt fàcil, el que s'està fent, o sigui, això ja ho va patir el govern Maragall, ho va patir el govern Montilla, molt, i després ho han patit els dos governs més, que és que la xeta s'obri o es tanca, doncs en funció de les competències. Llavors, tot i això, creiem que és una bona base per parlar-ne de cara a això, de cara a generar una majoria rotunda en el Parlament de Catalunya per exercir la independència. I aleshores hi ha un problema a la criatura, perquè clar, fer una independència pactada amb Espanya queda molt bé, molt maco, perquè cap problema, tindré les claus, és com si vas a acordar això i és claus en mà, cap problema, ja està. I aleshores, tipo Hong Kong, es baixa la bandera, es puja l'altra, tots feliços i ja està. Però si no s'ha acordat amb Espanya, llavors implica una cosa, que un estat, i només serà reconegut si compleix aquests requisits, perquè són els requisits que existeixen, és un control efectiu de població i de territori. Perquè el dia següent que el Parlament de Catalunya faci això, en qualsevol cas l'haurà de fer, bé perquè el Parlament ho vota, bé perquè hi ha hagut un referèndum o un procés participatiu o on el que sigui abans, que fa que el Parlament diu exercim això. El dia següent on pagues els impostos? No, pla voluntarisme, eh? O sigui, el dia següent, qui és el que et pot portar a la presó per no haver pagat els impostos? Qui és el que pot fer una inspecció i una sanció de multa, recàrrec, de fraudació fiscal, etcètera, per no haver pagat els impostos? La República de Catalunya o el Regne d'Espanya? Perquè si és el Regne d'Espanya, llavors és pues, com totes aquestes ocasions que s'ha fet aquests anys, que no serveixen per res. Quin és el jutge que et diu vostè la presó? O vostè embargat, o vostè ara el seu matrimoni queda divorciat i els fills es queden a la mare i pot veure's una vegada cada 15 dies, quin jutge t'ho diu? El jutge que està nomenat per la República de Catalunya o el jutge que està nomenat per la Regne d'Espanya? Quan vas a l'aeroport, quan vas al port, qui és el que li has d'ensenyar el passaport o el carnet d'identitat? A la Policia Nacional o al Mossos d'Esquadra? Quan arriba un vaixell al port de Barcelona o de Tarragona, qui és el que han de veure el càrrec, tota la batalla corresponent d'importació de productes, de plagues, etcètera, etcètera. I les autoritats sanitàries que responen com a conseqüència davant de la Unió Europea per la llibertat de circulació, quines? Les espanyoles o les catalanes? Tot això és el que s'ha de prendre el control en el moment en el qual el Parlament de Catalunya declara la independència i el govern de Catalunya l'exerceix. I ara, això ja són paraules majors, eh? O sigui, això ja no és estar jugant que són molt bons, els estimem tots molt bé i ho fem un sorriure a la boca. Perquè un sorriure a la boca Espanya no deixarà perdre Catalunya. No ho farà. I amb això ja us acabo i torno la paraula. Ja. Dos segons per acabar d'informar una cosa. Ara, com que us veig molt animats pel tard d'intervenir i només faltaria, pensar que quan acabi el Miquel obrirem un petit torn de paraules perquè pugueu dir la nostra. A part, que estarem els tres ponents aquí tots disposats a, després, quan fem el vermut, a contestar tot el que vulgueu, d'acord? I moltes gràcies per venir, Miquel. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Patriotes catalans, jo no podria estar més d'acord amb el que ha dit Alfons. Nosaltres som un poble que a vegades semblem criatures i ens pensem que per posar-nos a una samarreta Espanya ens donarà la raó. I per sortir al carrer tenim raó. Espanya ens donarà la raó. Això és tant com pensar que tots anirem al cel. És una qüestió malíssima. Les coses costen. Que no n'hi creu. A més cal que aneu al súper del costat de casa vostra i mireu que no hi ha res que regalin. Tot val. Val més, almenys, però tot val diners. I jo estic una mica estupefacte, analitzant el periodista amb tots al meu voltant. Ja fa anys, ho vinc dient, i així va. És a dir, escolteu, el que diu l'Alfons ara. Algú s'ha plantejat que tot això que està passant no són més que tàctiques dilatòries? Perquè allò del qui dia passa any empeny. I escolta, continuem governant com hem governat sempre, des d'una petita autonomia, amb vocació de petita autonomia, i d'aquí no ens en sortim. Doncs jo penso que és així, eh?
i que ens han pres el pèl d'una manera extraordinària. Extraordinària. Per què? Doncs coi, perquè aquí hem fet de tot, eh? Des de les èpoques de les consultes populars a ells, que ja és on van començar a venir la cosa, fins ara hem fet dies catalanes, bé baixes. Hem comprat samarretes grogues, samarretes vermelles, senyers, estelades, el tèxtil català s'ha de collons. Bueno, català, català... El de Xina, estan encantats. El Marroc també hi ha alguna cosa que hi ha. Hem fet concerts per la llibertat. De tot, de tot. Hi ha algun indici de que políticament Catalunya està més a tocar de la República Catalana ara que fa 4 anys? No! Hi ha més indicis de que Espanya està més predisposada, com ho explicava molt bé al fons, a pactar amb Catalunya? Tampoc. Jo voldria ser espanyol, em toca ser espanyol perquè no tinc altre remei, però voldria ser espanyol. Els hi tinc una gran enveja, perquè Espanya té patriotes, molts. Espanya té patriotes, Espanya té un estat, Espanya té periodistes que militen dins de l'espanyolisme i té un servei d'intel·ligència que fa honor al seu nom. No us creieu aquesta brama popular que diu que el CNI és Mortadelo i Filemón? Això res, són molt intel·ligents. I ho fan molt ben fet, ho fan tan ben fet que nosaltres ens pensem que ho tenim a tocar. Jo quan veig aquestes coses penso, mare de Déu senyor, el que tenim a tocar? El que tenim a tocar, si no espavilem, és una gran frustració nacional i social, les dues coses. Perquè només hi ha un punt amb el que discrepo del que ha dit l'Alfons. És veritat que aquest Parlament que tenim és un Parlament de la senyorita Pepis i de Fireta, perquè ens dona, doncs hi fan a fa les competències que teníem Prat de la Riba, eh? Podem fer biblioteques, podem fer escoles, aplecs de germanor, subvencionen els quatre amics i les quatre amigues, que Déu-n'hi-do com es subvencionen, però també poden fer una altra cosa, que és fer retallades socials, i això ho fan. En sanitat només cal que us hi doneu una volteta pels hospitals públics. En educació, pregunteu a la gent del col·lectiu d'ensenyants com estan. En serveis socials, si sou persones grans o teniu gent dependent, també ho podeu constatar. Per tant, sí, i tant, ja ho controlen. Ara, per donar calés al grup Godó, per això n'hi ha. Per afavorir Abertis, no sóc bolxevic jo, dic això des del punt de vista del sentit comú, per afavorir Abertis, per afavorir tot el que és, diguéssim, aquest entramat del puente aéreo famós que existeix aquí, per això hi ha calés. A carambes. I per fer festes, folklore, manualitats, això, escolta, aquests nois que ens governen en saben un tou. Són molt intel·ligents, tant com el servei d'intel·ligència espanyol. I no aniria més enllà amb aquest tema, i ho deixo aquí. Per què dic tot això? Perquè en contra d'aquesta brama popular que ens han fet menjar fins ad nauseam, ens hem de carregar de raons davant del món, davant d'Espanya, davant de tot, jo crec que no. Ens hem de carregar de coratge. De raons? No, perquè ja la tenim, la raó. La raó ja la tenim. Som un col·lectiu amb una personalitat definida. Som catalans. Clar, que estigui, és igual, això és el de més. Jo no soc nacionalista, per tant, si sóc independentista és per necessitat social, per imperi social, perquè penso que si no aquest país no se'n sortirà. Per mi, escolta, cadascú que enraoni amb el que vulgui, de fotre el que li doni la gana, i només falta aquí. Jo una república xenòfoba no la voldria pas. Que avui és una república com Déu mana, que protegeixi, això sí, el català, la nostra cultura, però no en contra de les altres. Per tant, el no ser nacionalista sembla que no corria moltes banderes al cap. Com que te les has tret, pots veure més clar que les banderes a vegades tapen moltes coses. I aquest coratge passa per saber això, que la independència no és gratis. I com que explicava l'Alfons, i jo no incidiré perquè ho he fet molt bé, que el periple fins aquí és perfectament descriptible, com algunes finques agrícoles espanyoles, manifestament mejorables, doncs no cal insistir-hi més. I hem demanat per sortir 30 vegades a la xicota i ens ha dit que no, però tio, no li demanis més. Deia, que vols sortir a mi? No, va, jo crec que no, que vols sortir a mi? No, veig a la merda. Bueno, diu que veig a la merda, però en el fons es fa l'interessant. No, no. Picar ferro fred. Són ganes de passar-te la vida practicant aquell esport que practicava el senyor Onan de la Bíblia. Per tant, i si anéssim de cara a l'assumpte? I anar de cara a l'assumpte vol dir tenir coratge. Tenir coratge. Jo trobo a faltar entre els polítics que surten tant a TV3, cada dia surten, eh? Al matí entrevisten un, a la nit entrevisten l'altre, i som anant. La seqüència és Homs, Forcadell, Muriel, Junqueras, Mas!
Aquell, Muriel, dius, no hi ha ningú més. No. Rivera, d'entrar en quart, que diu, això és la nota anecdòtica, tot la família sempre hi ha un noi que ens ha sortit. El dimoni de Sastre. Exacte, tal ho hem vist. Però clar, dius, i independentistes, crítics amb això, que no n'hi ha, que no en saben, que no tenen telèfons, ja els hi passo jo, si vols, home. Vaja, jo, però que dic, tenim aquí l'Alfonso, tenim l'Oriol Bertran, tenim el Roger, tenim molta gent, No, això no, perquè no toca. Estem encara amb la mentalitat de que si ataques el govern de la Generalitat estàs atacant Catalunya, el procés, la nacionalitat catalana, la verge de Montserrat, el niño cabra de Noruega. Clar, el niño cabra de Noruega o és com el xota cabres, és una mena de monstruo que va a pulula. Bueno, és semblant a l'OMS, però... L'OMS és especialista en convocar rodes de premsa per no dir res. S'adonarien extraordinari. Un govern que no llegisla, que la primera obligació d'un govern que reclama patriota és atendre els seus compatriotes. La primera prèvia. Un govern que no llegisla i que només surt a fer cortines de fum. I diu, ara farem una consulta. I quan tu dius, és que no us la deixaran fer. Us explicaré una anècdota, perdoneu el parèntesi. En un programa de televisió vaig coincidir amb l'ara president Mas, que aleshores no ho era, i li feien preguntes. I jo li vaig dir, escolteu, i això que esteu dient vos, que guanyarem i farem, no sé què, com ho aconseguiríeu? Diu, perquè el Partit Popular no traurà majoria absoluta a Madrid. I aleshores ens necessitarà nosaltres per pactar. I vaig dir, i si treu majoria absoluta? No la traurà. I si la treu? No la traurà. La va treure. I aquí és on a Convergència se li van trencar els esquemes. No! En cap manifestació del poble, no. Aquí és on se li van trencar els esquemes, perquè la política tradicional de dir, jo vaig i pacto amb el PP, amb el PSOE, amb aquests dos que han manat fins ara a Espanya, no? Se'ls hi van anar orris. Ja no ho podien fer. I van dir, hòstima, i ara què? Se'ns va rau el tot. Com ho hem de fer? Doncs ho vam fer d'una manera molt fàcil. Vam fer un salt mortal i del pacte fiscal, patabam, es van posar al front d'un procés popular. Popular. Quan a aquella famosa manifestació de l'assemblea d'ara fa dos anyets, jo vaig dir, perdoneu, i els polítics per què han d'anar a banda de la resta del poble i els hem de posar? Em va dir, oh, és que el dibuix t'agradarà. Dic, no, és que el dibuix aquest no m'agrada. El polític és un fill del poble que serveix al poble i per tant ha d'estar barrejat des del poble. Si això és una manifestació del poble, que s'hi barregin, jo no els vull a banda, però fins i tot per respecte amb ells. No. Bé, les conseqüències ja s'han vistes. Ara estem en un moment que resulta que de la conferència del president Mas de l'altre dia jo n'he tret una conclusió. Mai a la vida Catalunya ha estat tan cinematogràfica com ara. Perquè aquella conferència es pot resumir amb aquella escena que diu la parte contratante de la parte contratante és la segunda parte de la parte contratante. La primera part de la parte contratante. I és això. No diuen res, però mentrestant heu vist aquestes escenes de pel·lícules antigues que representa que els dos personatges estan en un vagó de tren i per darrere va passant com un paisatge que és de mentida, és un rotllo. Doncs estem així, Catalunya està quieta, està parada. I cada dia que passa, són milions que marxen i no tornen. Quan diuen un any i mig, un any i mig. Però si portem dos anys perdent calés, cada dia. Mentre que els nostres iaios cobren unes pensions de misèria. Mentre que cada dia es produeixen desnonaments a Barcelona, al cap i casal de la futura república. Mentre que els nostres joves han de marxar a l'estranger perquè aquí no tenen cap mena de possibilitat. El meu fill té 18 anys i el consell que li dono com a pare és que foti el camp, que marxi a l'estranger. Vosaltres penseu que això no ha de ser un drama nacional, que en aquests moments pares, mares i joves no han de tenir el cor tancat i dir, escolta, la meva pàtria no m'acull, no em volen. I és la generació més ben formada dels darrers 40. Davant de tot això, què se'ns proposa? Se'ns proposa que obrirem un procés de pacte amb les altres forces polítiques per aleshores crear una comissió que a la seva vegada faci un manifest que serviria per convocar un acte que de totes passades ens obrés i us miri, vagin-se a la merda. No volem això. Volem respirar. A mi m'agradaria molt llevar-me i no tenir que preguntar-me cada dia què sóc, que és el problema que tenim els catalans. Cada dia ens hem de preguntar què som i com ho som. Pues va, no és el mateix sentir-te català aquest partit amb l'altre. Jo no crec en les llistes unitàries, a mi les uniformitats em fan molt de susto. Vaig
vaig estar 3 anys a la Legió que a mi va enviar un consell de guerra sumaríssim, ja em vaig tenir prou. Per cert, no és cabra, eh? És cabró, ja us ho dic ara. Sí, sí, no, la gent diu la cabra, no, la cabra no existeix, és un carnero, que diuen ells, és un carnero, no? I ossos també tenia, i porta ossos, que es fotia 2 cerveses, clac, clac, amat tot el dia. Bueno. De totes passades us haig de dir que a la Legió no hi ha mala gent. Ja sé que ara esteu en casa, la caserna, Sant Andreu, tot això. La Legió jo em vaig trobar un grup de nois que eren d'Euskadi. I jo vaig dir, aquests nois que foten aquí? I em vaig acostar i vaig dir, oi, què feis aquí? I un em va mirar així i diu, tu, represario político, no? Dic, sí, esto es porque... I nosotros curso gratuito? Poca esta, ho vaig dir, vale. No em parlen més. Vull dir que també hi ha bona gent i us en farien creus de quantitats d'amics meus cavalleros maquinarios que són independentistes. No ho menystinguem, això tampoc. Us explico tot això per tornar al fil del principi. Els hi tinc molt també els espanyols. Jo cada dia veig a les planes d'aquests diaris que un ha de remenar per ofici declaracions molt serioses d'estima a Espanya, perquè s'ho creuen. No en veig tantes a Catalunya i les poques que veig són a tant la ratlla. A mi jo llegir que una persona que està subvencionada per abonament, amb càrrecs, per vendes, etcètera, etcètera, que digui que bonic és Catalunya, a mi no em fa sentir feliç, perquè sé que el dia que Espanya li pagui més, dirà tot el contrari. Patriotisme no pot ser un acte subvencionat. I dissortadament en aquests moments a Catalunya hi ha molta gent que viu de la independència. I el que hauríem d'esperar és a viure per la independència, que no és el mateix. Només queda un camí, que és recolzar tota quanta força política digui i estigui compromesa i tingui un aval històric que així la legitimi per posar en el seu programa discutim, si guanyem nosaltres proclamarem la independència si tenim una majoria, que és l'únic camí, i deixar tota la resta en mans dels comedians, de Coll de Gom, perquè en el fons tot això és teatre. Teatre que ho veig, per un teatre que l'estem pagant entre tots i totes. La pasta que costa aquesta broma,